La Vitorial Esportiu ens torna a fer destacar un altre fet gloriós per al nostre esport. Els masnovins Jordi Xamar i Joan Herb han conquistat el trofeu Ciutat de Palma i s'adjudiquen la Copa d'Espanya en la classe 420 disputada a la Badia de Palma. Els regatistes del Club Natació al Masnou, que encara que van punxar en la primera màniga del dia, van saber refer-se i collir una victòria i un segon lloc en la resta de parcials, van aconseguir el triomf en la regata i s'adjudiquen la Copa d'Espanya de la classe 420. Els mallorquins Xavier Antic i Ramon Lleonard han assolit mantenir el segon lloc i els càntabres Diego Botín i Pablo Turrado han finalitzat en la tercera posició. Per darrere s'han classificat les dues millors parelles gallegues, Nicolás Rodríguez i Sergio Crespo, que han estat quarts, i David Gestoso i Isaac Arce cinquens. Bon moment per a la vela maresmenca, però caldrà seguir lluitant perquè la vela deixi de ser un esport d'èlit i mirar de popularitzar-lo a través de les escoles o de més jornades de portes obertes si volem seguir mantenint un bon nivell arreu d'Espanya.